En una palabra, calidad. Tomar una iniciativa. Diferente. Todo muy bueno. And it's wonderful. Divertido. Es muy bien. Això és Mercats de Mercats, és una fira per promocionar els mercats de Barcelona. Tenim diverses zones, tenim la zona verda, que es promocionen els productes catalans, aquí la zona de mercats de Barcelona, i llavors la zona de vins i caves i restaurants. Una molt bona iniciativa. És divertit, proves menjar bo, veus tastes vins que no havies tastat mai, veus gent de tot arreu, és molt interessant. A mi m'ha semblat molt bé perquè a més visc aquí al costat i qualsevol activitat que sigui així, que tothom pugui reunir-se amb els vins i això, doncs jo crec que està molt bé. Segurament amb més gent que l'any passat.